Què és l'excel·lència? L'excel·lència és voler anar més lluny. És saber utilitzar la tecnologia per arribar a tothom. És sumar i integrar amb un objectiu comú. És personalitzar l'assistència sanitària i que sempre estiguis en bones mans. Aquest és el propòsit del nou Hub Diagnòstic de l'Hospital del Mar, que aposta per avançar en la diagnosi i en el tractament de malalties, especialment les de major prevalença i mortalitat. L'aplicació de tècniques i eines innovadores, així com la seva integració a la xarxa d'IBI, converteixen el nou Hub en un centre referent d'excel·lència diagnòstica. Al Servei d'Anatomia Patològica hem incorporat els últims avenços en biologia molecular i genètica, aplicant noves tècniques de seqüenciació d'ADN i proves de detecció tumoral no invasives com la biòpsia líquida. A més, som una àrea capdavantera en la digitalització i la utilització d'intel·ligència artificial, que aporten precisió i agilitat en el procés de diagnòstic. Començar el tractament el més aviat possible també és un punt clau per millorar el pronòstic de les malalties. Per fer-ho possible, al Servei de Diagnòstic per la Imatge i Medicina Nuclear utilitzem les tècniques més avançades d'obtenció d'imatges de l'interior del cos, com el PET, tomografia per emissió de positrons, que combina la medicina nuclear amb el TAC i utilitza isòtops radioactius, un equip d'última generació que permet visualitzar i analitzar alteracions relacionades amb el càncer, les malalties neurològiques i les inflamatòries. Tècniques innovadores a les que incorporem l'anàlisi computacional d'un gran volum de dades, aportant més valor, aconseguint ser més eficients i prenent decisions més ràpides, segures i individualitzades. El Servei d'Anàlisis Clíniques i Bioquímica és un punt essencial de diagnòstic dins l'Hospital del Mar, amb uns 5 milions de proves a l'any. L'ampli catàleg de sistemes analítics i de proves innovadores d'alta complexitat el converteixen en un referent en el model de laboratoris d'estudis i anàlisi clínics, com a l'àrea de biologia molecular, on ens centrem en l'estudi de malalties causades per alteracions genètiques, o l'àrea de farmacologia, amb estudis capdavanters sobre la resistència a antibiòtics. També destaquen les eines per la seqüenciació del coronavirus, claus per la vigilància epidemiològica i el control de la pandèmia, o proves fonamentals per la medicina preventiva, com l'estudi de marcadors de malalties o el de proteïnes relacionades amb l'Alzheimer. Totes aquestes eines i tecnologia estan a l'abast dels millors professionals que, mitjançant la gestió integradora de les dades i de tota la informació clínica, aconsegueixen un enfoc mèdic més personalitzat i precís i, en conseqüència, millors opcions a cada pacient. Un equip humà que busca l'excel·lència, dia a dia, gest a gest, pacient a pacient, en el nou Hub de Diagnòstic de l'Hospital del Mar.